Ser comunista és indignar-se davant les injustícies, és compromís en les lluites i és constància en l'organització d'aquestes lluites. Ser comunista és ser honest, treballador i lluitador. És estar fermament compromès contra les desigualtats socials, a favor dels drets de totes les persones i, a més, fer-ho d'una manera organitzada, transparent, persistent, sabent quins són els poders als quals cal combatre per aconseguir aquesta equitat i combatre aquestes desigualtats socials. Esta és una aposta personal de defensa dels interessos de la nostra classe, de defensa dels interessos de les dones, de lluita contra les desigualtats, de lluita perquè acabar amb la xacra de la violència de gènere, de lluita per a recuperar el sistema públic de salut i els serveis públics. Ser comunista és ser leal i solidari, tenir una visió internacionalista de la classe treballadora i de les classes populars. Ser comunista és lluitar pel bé comú. En el meu cas, és ser una dona que viu en aquest temps, en aquesta societat, i que aspira a que ens organitzem per aconseguir una societat millor en què no hi hagi cap persona que se senti discriminada, cap persona que sigui vulnerable. Ser comunista es elevarse a una categoría superior del ser humano. Ser fraternal, solidario, internacionalista y combativo, por supuesto. Ser comunista és tindre la convicció de que els comunistes lluitem per una societat justa, per una societat socialment avançada y socialment progresista. Ser comunista significa estar a la clase trabajadora siempre. Te doy una canción como un disparo, como un libro, una palabra, una guerrilla, como doy el amor.